brillant, bon temps per endavant. Primavera, de Núria Albó. Aquest matí, d'amagat, ha arribat la primavera. La duia penjada al vent, tot xisclant, una oreneta. L'oreneta ha alçat el vol i amb un cop d'ala lleugera ha cegat un raig de sol i ha florit tota la terra. Qui es pensa saber massa té el cap de carabassa. Història d'una fulla, d'Antonio Rubio i Miquel Desclot. És la història d'una fulla que quan plou es mulla. Plou, I es mulla, plou, i es mulla, plou. i es mulla. Si torna a fer el mateix, la fulla serà un peix. Però el peix, si desplou, es desmulla. Es desmulla, Es desmulla, es desmulla, i així mateix torna a ser fulla.